Molt bona tarda. Seguim en directe a la Setmana del Vi Català a Televisió. Passa un minutet de les 5 de la tarda i és moment d'un nou mit de DOs, de conèixer la DOQ Priorat, l'única denominació d'origen qualificada de Catalunya, una de les regions vitivinícoles més prestigioses del món, un territori singular, un terreny que és únic, que és petit i que és dur, i que fa uns vins que aixequen passions per allà on van. És moment de presentar els nostres convidats que ens ajudaran a conèixer millor aquesta denominació d'origen. Salustià Álvarez, molt bona tarda. Hola, bona tarda. Heu presentat recentment, fa un poc temps, no massa, aquesta classificació als noms de la terra i s'hi van sumant cellers. Com va? Sí, la veritat és que els noms de la terra és un projecte bonic, ambiciós. Jo et diria que és arrelar molt el vi al territori i la DO no ha fet res més que posar al damunt de la taula, sobre el paper, sobre una identitat, allò que els cellers ja feien. Per tant, eren els propis cellers els que ja des d'una voluntat pròpia li deien als seus vins aquest vi surt de tal lloc, aquest vi surt d'aquesta finca, i per tant nosaltres només hem ordenat dintre del que cap això perquè el missatge entre el viticultor, l'elaborador i el consumidor acabi sent un missatge entendible, fàcil i que sigui coherent. Ara és moment de saludar el nostre segon convidat, en Jordi Foraster. Jordi, molt bona tarda. Bona tarda, molt bona tarda. El Salmos 2016 de Família Torres és el binari d'or al millor vi amb DOQ Priorat. Aquest Salmos és un vi 100% Priorat. Com és? Home, Salmos és un vi 100% Priorat i se sustenta amb dos pilars del Priorat. Un és un cupatge, és un vi negre, comencem per aquí, que vi negre és el vi més clàssic al Priorat, elaborat amb garratge i carinyena, per tant també les dues varietats més, podríem dir, autòctones de la zona. I a més és un vi que representa les realitats, les característiques de dues zones diferents dins el territori, com és Porrera i Lloar. És on Família Torres té la gran majoria de les seves finques. Aquest és l'objectiu, oi, Salustià? Perdó, que t'anava a dir Salus. Crec que és com la gran majoria de la gent et coneix. Sí. No, Judit, jo crec que m'has de dir Salus. Bueno, doncs aclarit. Em serà més fàcil, t'ho agraeixo. Molt bé. Aquest, precisament, crec que és un dels objectius dels noms de la terra, que es pugui identificar d'on surt cada vi, de cada terrer, perquè és veritat que cada zona al Priorat és molt diferent. Sí, el Priorat és un territori multiidentitari. O sigui, al ser muntanyós hi ha exposicions a nord, a sud, a est, a oest, amb altituds molt diferents, amb molt poc espai. Per tant, el Priorat té una complexitat de territori molt àmplia i una gran riquesa del Priorat és el conjunt de les varietats situades en diferents llocs. Per mi, que un gran Priorat sigui fruit d'una barreja, em sembla genial. En acabat, val a dir que hi ha petits indrets tocats per aquella varietat que allí s'escau fabulosament bé i, per tant, surten uns raïms que són la base per a poder fer uns grans vins. Aquesta és l'autèntica identitat, no? Però jo em quedo amb aquest conjunt plural de lo que representa el Priorat en gran, que és el cupatge, que és la barreja de la garnatxa i la carinyena amb un toc d'altres mil coses i, per què no, en els negres una mica de blanc, perquè és identitari, un s'hi sent. I per tant jo diria que el bonic del Priorat és això, que la suma de molt dona una identitat. El que voleu, sobretot, és que hi hagi aquesta traçabilitat. És a dir, que quan una persona agafi una ampolla i tingui a les seves mans una ampolla de la DOQ Priorat, sàpiga en quina finca s'ha fet, en quin poble. Això és el que poseu davant de tot. Sí, Judit, jo et voldria remarcar dues coses. En un moment determinat, el Priorat té un gran reconeixement, estem parlant del segle XVII, segle XVIII, el Priorat entra en tota una crisi quan realment s'industrialitza el canvi, per tant, la manca de mecanització, la manca d'inversió sobre aquest territori, la pèrdua d'una certa identitat fa que el Priorat una mica desaparegui, tot i que hi ha una persistència, subsistència d'unes vinyes i tal.
avui en dia el consumidor busca novament les identitats de lo petit. I el Priorat ha esdevingut una zona en la qual les petiteses tornen a recuperar un valor. I aquí és quan hem tornat a fer èmfasi en dues coses. La primera i el més important, és crear un model d'empresa familiar agrària que parteix des d'una simple finca i un simple elaborador i que la família viu d'això, fins a una gran empresa familiar agrària, com podria ser la Casa Torres, que viu d'una pluralitat de finques, d'una pluralitat de territoris, d'una pluralitat d'empreses. Però quan se situa el Priorat el porta a tindre que fer coses singulars i petites perquè el Priorat no permet ser macro. El Priorat t'obliga, t'exigeix a ser micro. I és com fins i tot, des de la bodega més petita del Priorat fins a la bodega més gran, doncs més esplendorosa, una bodega que ha marcat, per mi la Casa Torres ha marcat una identitat plural en el món del vi. És la gran casa senyora del vi amb un projecte brutal. Un cop dit això, escolti, però al Priorat estem parlant del mateix. I aquest fet és el que volem traslladar al consumidor. El fet de que aquest model d'empresa familiar agrària, des de la petitesa d'un molt petit celler de 10.000 ampolles fins a la grandesa d'un macrogran celler, però que al Priorat són 250.000, 300.000, això és el que volem que el consumidor entengui de lo que és el Priorat. I crec que això és aquesta riquesa de conjunt, és el compartir, és sentir que som Priorat. A partir d'aquí, que els vins siguin el verdader reflexe de lo que és el Priorat. Jordi, què et sembla aquesta reflexió? Un celler petit i un celler molt gran que s'ha d'adaptar a aquesta petitesa, a aquesta singularitat. És així? Bé, és 100% cert el que diu en Salustià. És a dir, família Torres, quan pensa en Priorat, pensa en el detall, pensa en el territori, pensa en donar... en portar pel món no grans produccions de vi, just al contrari. Coneixeu, per exemple, el projecte de Mas de la Rosa. Mas de la Rosa és un projecte molt petit, molt singular, on el que s'intenta és trobar allò que et dona el territori, portar-ho a l'ampolla i que el consumidor ho gaudeixi. Però sempre, sempre, sempre el Priorat t'obliga a respectar-lo. Té una història de molts segles, té una singularitat orogràfica molt particular. T'obliga. Aquí al Priorat jo a vegades m'agrada dir que la terra et porta a tu. És a dir, el pas te'l marca la terra i el criteri te'l marca la terra. I tu, al fi i al cap, vas acompanyant el procés. Però el bonic del Priorat és que tot ha de ser molt fet des d'una visió romàntica. Jo crec que és la gran virtut del Priorat i que crec que ja fa molts anys, gràcies a l'esforç de molts cellers que han col·locat els vins en el top del prestigi, ho han aconseguit a través d'això, a través d'identificar-se amb el territori. Jo crec que pocs vins al Priorat es correixen arreu del món per qui els fa. Jo crec que es coneixen des d'on venen i és la gran virtut. Per tant, 100% d'acord amb el que diu en Salustià. Salus, quants cellers s'han adherit a dia d'avui a aquesta classificació? Sobre el control que porta l'ADO, tenim al voltant d'uns 65 cellers. Estaríem parlant que un 65 cellers, el 65%. Perquè com que en som 105, doncs estem clar. Ets bo amb mates. Són números molt rarats. El que sí és cert és que a nivell de vins que ja participen tenim al voltant d'uns 69 vins que són vins de vila, per tant identifiquen tota la procedència del raïm de viles concretes. Tenim uns 30 cellers que ja funcionen en paratge i per tant ja van a un espai més petit i tenim 14 vins que fan el referent de les vinyes velles, que és un altre dels projectes que portàvem dins de l'ADO, que és identificar les vinyes que són més antigues de 75 anys. Considerem que aquest és un patrimoni que hem heredat fruit de tota aquesta situació de cultiu i de permanència i que ara les plantes no
no tant per velles, però sí per adaptades a un determinat territori, són capaces de produir un raïm de gra petit amb aquells valors que el fan que qui el gestiona pugui acabar fent un vi d'una alta qualitat. I més que d'una exagerada qualitat, a mi m'agrada sempre dir, mira, si tots els cellers del món busquessin fer el millor vi del món, tots els vins del món serien iguals. A partir del moment que volem fer el millor vi del món, però ens volem diferenciar perquè resulta que no volem que tots siguin iguals, com bé apuntava el Jordi, però com bé apunten la gran majoria de cellers, el Priorat té una identitat pròpia que per més que tu t'escarrassis, la marca Priorat. I per tant, doncs, sumem-s'hi, acompanyem amb aquesta qualitat de producte que ens dona la terra i la posem dins d'una ampolla. Esteu parlant de respecte màxim pel territori constantment, és a dir, és una idea que plana en el vostre missatge. Això ha costat molt? Sí, si em permets, portem 22 anys ja treballant amb el respecte al territori. Això ens ha provocat petites discussions. És evident que sempre, qualsevol disposició sempre provoca aquell ordenar les coses, però més enllà, avui crec que és un dels valors que té el Priorat, el respecte per fer les coses ben fetes. Sempre diem, al Priorat sempre diem que no és tan important l'horitzó que tu veus des de casa teva, sinó respectar que l'horitzó dels altres quan miren casa teva també sigui bonic. Per tant, vol dir no malmetre res. Malgrat, perdona'm, l'interrupció, malgrat la pressió econòmica, perquè ho estàveu dient, els vins són prestigiosos i es paguen. Evident. Sempre hi ha reptes i sempre hi ha iniciatives que realment són més, entre cometes, especulatives que no pas enfocades en aquest punt més idíl·lic, però pensa una cosa. Jo crec que hem trencat alguns tabús. O sigui, el Priorat, quan plantes un cep al Priorat, un dels objectius és que aquest cep arribi als 75 anys, com aquestes vinyes que ja tenen 75 anys. Per tant, vol dir que aquesta agricultura productivista, on quan plantes un arbre ja té una data de caducitat i et diuen que als 30, 32, 25, 28 anys has d'arrencar perquè n'has de plantar un altre, això al Priorat no funciona així. Al Priorat funcionem pensant que quan plantem un cep, aquell cep serà extraordinàriament bo quan passi un temps. Per què hem de preveure que l'hem d'arrencar per la productivitat? Si avui en dia posem en valor les vinyes que tenen més de 70 anys i donem fe que són les que ens aporten una qualitat particular molt alta. Per tant, vol dir que plantar un cep al Priorat no es pot mirar amb aquests ulls d'una agricultura moderna, competitiva, i que realment faci que les plantes siguin caduques. Perdoni, no, fem-ho al revés. L'objectiu és que aquells ceps de coster, conec molts pagesos, és curiós, alguns són joves, però conec algun pagès que ja té més de 45 anys que diu, ostres, ojalà jo li pugui deixar al meu fill, si és que vol continuar aquí, una vinya que tingui 40 anys quan jo ja no hi sigui. Per tant, és el seu... Per tant, aquest és una mica aquest petit tresor que s'escapa de tot el que seria aquesta agricultura a la que estem acostumats, no? És a dir, si no produeixes tant, això tu no ets competitiu. Dius, escolta, perdoni, no. Al Priorat som competitius a partir de que som capaços de fer les coses d'una altra manera. Ni millor ni pitjor, d'una altra manera. Jordi, aquests ceps vells, faciliten la feina a un enòleg o encara la compliquen més perquè hi ha un nivell? Les dues coses, francament. Faciliten molt les coses perquè la matèria primera és d'una qualitat... Dir qualitat màxima gairebé em sembla... Se'ns està congelant en aquests moments en Jordi Foraster, a veure si podem recuperar-lo. Molts cops estan... Jordi, no hem escoltat les teves darreres paraules. Hola. Està fallant una miqueta. Ho torno. A veure, ho torno ara. Et preguntava si el repte és molt alt o si és fàcil fer un vi al Priorat perquè amb aquestes vinyes velles. El repte és molt alt. El repte és molt alt, perquè la matèria primera no només té una història, ja aquests ceps porten aquí molts anys i t'arriba una matèria primera única. És única, no és de qualitat alta, és una qualitat especial.
Això és una responsabilitat, perquè evidentment ho has de traduir en un vi de prestigi mundial, però al mateix temps es fa tot molt fàcil. Jo a vegades m'agrada fer una mica la broma, i fins a cert punt no és una broma, que la meva feina, al fi i al cap, es redueix a traduir, a transformar el raïm en vi sense espatllar res. És a dir, no és qüestió de portar-li res des de la part, des del celler. És a dir, gairebé el cep i el raïm t'ho porta tot. És que les condicions del priorat, tant a nivell d'acidesa, a nivell de maduració, a nivell de polifenols, a qualsevol nivell és perfecte, és perfecte. Llavors, l'únic que se li hauria de demanar a un enòleg és que no espatlli res. Per tant, és un repte, és una responsabilitat, però també té una certa facilitat. Judit. Digues. Deixa'm afegir un petit comentari a el que apunta el Jordi respecte al repte. Recordo que, parlo ja de fa uns 18 o 20 anys, quan jo estava en un altre celler i per tant m'ocupava de l'enologia, i vam decidir plantar una muntanyeta, una muntanyeta que s'havia convertit en una zona d'ermes, de pins, etc. I arreglant-ho va passar un d'aquests pagesos de tota la vida per allí pel camí i parlant amb ell li vam preguntar: creu que d'aquí sortirà un bon raïm? I em va dir: home, no, perdona, no. La pregunta va ser: creu que d'aquí podrem fer un bon vi? I aquell senyor se'ns va quedar mirant i diu: home, aquesta finca heu de saber que feia un molt bon raïm. Per tant, si no sou capaços de fer un bon vi, és que no en sabeu gens. I ens vam quedar amb aquest ai al cor de dir: cony, com no ens surti bé, aquest senyor ens ha posat ja un llistó molt alt dient: escolti, aquí era conegut que d'aquesta vinya sortia un bon raïm. Per tant, no ho espatlleu. El Priorat això us ho donarà. Salustià, ha estat un any especialment difícil i jo breument et voldria preguntar perquè heu començat a aplicar un programa d'ajut per vinyes, per viticultors. Fes-me una pinzellada, si us plau, en què consisteix. Sí, mira, una denominació d'origen és una agrupació de viticultors, d'empresaris, d'elaboradors, de productors de raïm, de gent que són actors intermitjos i que són gent que tenen una voluntat de vendre un producte, una marca i tal, i les denominacions d'origen neixen ja als mitjans o als primers anys del segle XX amb una clara finalitat, que és la d'identificar un producte en un territori. Jo crec que aquesta identitat d'un producte en un territori és una labor que estem fent tots els que estem treballant al Priorat, des dels viticultors fins als elaboradors. I la DO el que sí que està fent és un programa de traçabilitat amb la modernitat que avui ens permeten les noves tecnologies. Per tant, hem equipat el Consell Regulador amb un projecte identitari per donar suport als viticultors i per donar suport als cellers per tal que puguin tindre una eina que els permeti traçar, i per una altra banda el propi Consell Regulador per garantir al consumidor final que tot aquest procés d'identitat d'aquest producte surt d'aquest territori. Per què? Perquè el Priorat no és fàcil, perquè el Priorat no et permet ser productivista, perquè el Priorat no et permet fer grans volums, perquè el Priorat, quan tens un producte i aquest producte agafa una determinada fama, tu no el pots multiplicar per 10, per 100, per 1.000, o sigui, els volums em refereixo. Per tant, vol dir que és un producte que ha de jugar a preu, i ha de jugar a identitat, i ha de jugar a que tots els operadors tinguin unes regles de joc comunes. I, per tant, això és el que intenta fer el Consell Regulador. A partir d'aquí, també hem de ser prudents, hem de ser curosos i hem de ser molt avaluadors de les qualitats del que oferim, perquè el Priorat és sinònim de qualitat. Doncs ens quedem amb aquestes paraules, amb aquesta gran frase. Moltes gràcies als dos, Jordi Foraster i Salustià Álvarez, per acompanyar-nos. Ara nosaltres farem una breu pausa i seguirem amb un tast d'escumosos aquí, a la Setmana del Vi Català a Televisió. Molt bona tarda. Molt bé, moltes gràcies i bona tarda.